Toni fou un artista nascut a Alcover, va morir l'any 2019, no fa gaire temps, i el que presentem aquí és una mica una... no és una retrospectiva, és una mostra molt, molt reduïda de l'obra del Toni. A banda de ser un pintor molt, molt prolífic, era una persona que amb cada una de les obres que creava posava aquell sentiment que a l'hora de mirar-la, i això s'observa ara també, a l'hora de mirar l'obra, transcendeix, vull dir, que ens impregna, que ens diu alguna cosa. El Toni va començar a fer una abstracció molt interessant, uns tons molt càlids, molt, molt vitals. També s'ha de dir que en aquesta primera època era molt fosc en els seus fondos, perquè bueno, les motxilles que portem cadascun de nosaltres quan comencem a manifestar el que portem dins, lo manifestem d'aquesta forma. Quan nosaltres vam inaugurar el Cafè Poetes al 78, el Toni va fer el cartell de la porta d'accés a Poetes. És un original, un quadre que ara està aquí, l'original, que és el Buster Keaton manipulat. Va ser de les primeres coses que es van fer. Després, tota la consecució que va haver a partir d'aquell punt va ser, bueno, el Toni al principi no va exposar a Poetes, perquè va fer tots els murals de les parets, i en fi, tenia moltíssima feina, però a partir d'aquí ell va continuar treballant, va ser molt, molt i molt prolífic a tots els nivells. Va fer una gran obra a nivell de cartells. Hi ha cartells simbòlics com aquell de militar Deixeu-nos en pau, que es va utilitzar per la campanya d'insumissió. Hi ha una secció que està dedicada, aquí hi ha alguna mostra, que està dedicada a fer retratos de persones que per a ell eren significatives, amics. També va ser molt creatiu a nivell d'obra, d'il·lustrar llibres. Aquí hi ha una mostra de 6 o 7 llibres que en cada una de les pàgines hi ha una imatge de Toni. La immensa majoria de l'obra del Toni és collage, treballar després amb pintura per sobre, o amb colors, o amb paper de seda afegit, o amb papers de... en fi. Però bàsicament el Toni el que és un gran un pintor que va dedicar tota la seva trajectòria a fer collage. Vaig conèixer molt el Toni perquè vam compartir la vida durant 45 anys, pràcticament 44. Jo soc la seva parella. Van muntar el Cafè Poetes junts, van conviure junts i tot el seguit de la seva obra jo l'he viscut de molt, molt a prop. Per això, muntar aquesta exposició per mi va ser un reto perquè me creia incapaç de fer una selecció adient. El Toni tenia molt clar que la seva obra tenia que transmetre coses, tenia que parlar. I jo crec que en aquesta exposició queda molt clar que l'obra parla i que es parla d'una forma molt contundent.